Des de la Comissió de Territori s'ha analitzat l'avanç del POUM, que es va publicar a principis de l'any 2023 per part de l'Ajuntament de Tarragona, i hem analitzat totes aquelles coses i incidències que poden tenir a veure amb la indústria química localitzada al municipi. Veiem que és un pla que té aspectes a millorar i que, lògicament, des de la nostra associació el que volem és que tingui un impacte neutre en les nostres activitats. Des de la Comissió de Territori vam rebre la visita dels responsables del Ministeri de Transports parlant sobre el futur traçat o els possibles traçats que tindria la via de mercaderies per l'interior. Es van analitzar tots tres traçats, pensem que dos d'ells són compatibles amb la nostra activitat, però lògicament volem continuar treballant amb tots els actors del territori per assegurar-nos que el futur projecte de mercaderies per l'interior és respectuós amb totes les activitats, no només la nostra, sinó que amb les activitats dels municipis i altres sectors. Des de l'associació estem francament contents amb dues novetats que s'han produït al voltant de l'autovia A27. Una d'elles és l'accés al polígon nord des de la rotonda de Constantí. A principis d'any vam rebre la visita de representants del Ministeri de Transports on s'establia un compromís per habilitar una segona entrada i sortida al polígon nord a través de la rotonda de Constantí. Això serà una gran millora per la nostra comarca, donat que millorarem la circulació en aquesta via, dotarem de dues entrades i sortides a tot el trànsit habitual cap al polígon nord i també cap a l'estació de l'AVE i també permetrà augments en els nivells de seguretat, donat que facilitarem l'accés als serveis d'emergència si fos necessari. A principis de l'any 2023 es va publicar l'estudi informatiu de la segona fase del projecte de tramcamp a les nostres comarques, que bàsicament consisteix en la connexió de Reus-Tarragona a través de Vila-seca d'una línia de tramvia. Això és una estructura molt important pel nostre territori i el que nosaltres hem fet des del sector és analitzar els detalls d'aquest estudi informatiu per presentar unes al·legacions en positiu per mirar que aquest projecte no impacti a la normal activitat del nostre sector i ens permeti continuar treballant i creixent com a sector en els propers anys. Una part molt important de la feina de la Comissió de Territori és estar connectat amb les autoritats del nostre territori, tant a nivell estatal, mitjançant el Ministeri, com la subdelegació del Govern i també amb ajuntaments i diferents instàncies de la Generalitat. Hem mantingut una activitat intensa a nivell de reunions i trobades amb els diferents responsables de les administracions del territori. Pensem que això és una qüestió clau per la nostra associació, ser part d'aquesta societat en la que tenim instal·lades les nostres activitats i treballar plegats per el futur d'aquestes comarques i d'aquest territori.